Que no t'aguanto més! Roger, que prometo que no tornarà a passar! En episodis anteriors... A veure... Qui m'hagués dit que seria tan difícil trobar un company de pis? Soc l'Alexa. Vinc per l'anunci. Qui és RuPaul per tu? The realness. Alexa, benvinguda al pis. Què, una nit moguda ahir, no? És una mica de purpurina per aquí. Et presento el meu futur marit. No està mal, eh? Héctor, no me'l prenguis, que m'ho estic currant molt. Des que sé que sóc seropositiu, que no paro a parlar amb metges, psicòlegs... Tu hauries de ser una mica conscient, també. Com va anar amb el tio del curro? Veu cada altre dia o no, al final? Que realment fa mal a una persona seropositiva no és el virus, sinó l'estigma. A mi m'ha passat mil vegades que algú es vulgui ficar al llit amb mi i a la mínima que s'entera que sóc trans se li treuen les ganes. Deixa'm en pau. Ets un trabolo! No importa tot el que facis. Sempre hi ha un imbècil que em diu que sóc un tio. Si t'agrada i li agrades, quedeu, parleu i folleu. Ho sento. Tot el dia veient a la gent comprant joguines i a mi l'únic que em ve de gust és provar-les amb tu. M'encanta. Hola, boniques! Com sempre us porto el més hot del panorama eròtic. Esteu cansades d'escoltar les vostres amigues parlar de lo meravellós que és el seu succionador de clítoris? Tia, és la millor compra de la meva vida. Des que me lo compré ja no uso Tinder. No. Aquest succionador és la resposta per totes aquelles persones que tinguin penis i vulguin provar coses noves. És un masturbador submersible amb un tacte de seda. I el millor? Que si venen els vostres pares, sempre el podeu deixar sobre la tauleta de nit i dir que és una llanterna. Vaja, pel que veig, algú ja l'està provant. Entre les cames tinc un tresor. I el millor? Que si venen els vostres pares, sempre el podeu deixar sobre la tauleta de nit i dir que és una llanterna. Vaja, pel que veig, algú ja l'està provant. Què? Alguna cosa a dir? Doncs 70.000 seguidors, ho estàs petant. La teva jefa t'hauria de pujar el sou. No, és que no em referia als meus vídeos, eh? Que ho peten, sinó als crits d'ahir, mentre gravava. Ai, Miki... Però si sembla part del vídeo, queda bé. Doncs perquè tinc recursos dramàtics. Tia, que és la meva feina, eh? I tu me la boicoteges follant amb la... Ui. Què? Un dia amb el teu fan número 1? És el teu. Encara vol quedar? Uh-huh. I? Que no, que jo no vull córrer riscos, que jo no sóc com tu i... Mia. Em dic Mia. Mira-la! Ja la tenim aquí, eh? Sembla que fos ahir, quan va aparèixer a les nostres vides. Que sí, Miki, pesat. Ja ho duc tot. El que no sé si m'arribarà, però, eh? I a més, la xocolata va a preu d'or. Que sí, que ara et busco la farina. Encara que fa dues setmanes que no la tenen aquest súper, l'hauré d'anar a buscar al Mercat Negre. Sí, xau. Què? Va molt buscada, no? La farina, dic. Ah! Quasi tant com el paper de vàter. Sí, ja sé, és ridícul, però el meu company de pis me'n demana que li porti més. Està paranoic. Em dic Alexa. I jo, Mia. Avui acabo a les 6. Això, vols... Quedem a casa meva i fem unes birres? O unes magdalenes, que combinen molt bé la xocolata. Calla, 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 que el Fernando Sugarda de Simón està a punt de dir alguna cosa sobre la desescalada. Bueno, potser si ens deixen sortir ens podem veure, no? Què dius? Que jo vaig tenir asma de petita. Jo, fins que no hi hagi vacuna, no surto al carrer. Miki, tio, trobo falta, la veritat. I a més l'Alex es passa tot el puto dia tancada a l'habitació amb la tia aquesta, que jo crec que no és lesbiana i que ho fa només per putejar-me. No te'n curro, l'Alexa. Què va, però si està d'erto. Bueno, tu dic que encara no ha cobrat una merda. A més, està amb una tia que va conèixer en un supermercat. Un súper, eh? Que són los bufets libres del Covid. Ai. Miki, el teclat no està net, ja. Bueno, mira, quan acabis, no sé, si vols, potser podríem continuar. I Sam, carinyo, jo ara mismo no tengo el chichi para farolillos, eh? También te lo digo. Tio, portem mesos tancats, que no podem fer res. I ara que potser ens deixen sortir i no vols quedar. Però tu no estàs quedant amb el Sergi? Sí. Doncs mira, al Sergi potser li agrada arriscar la seva salut, però a mi, no. Miki, necessito contacte.
pasar por aquellos que son... Doncs mira, fem una cosa, eh? Tu quedes amb el Sergi, folles tot el que vulguis i a mi em deixes desescalar-me tranquil·la. ¿Estamos? Adéu, carinyo. Si sembles professional i tot... Ai, no em distreguis. Avui m'han fotut bronca, al súper, un client. Deia que tot això de la pandèmia és culpa nostra. De les trans? No, xiqui, dels joves. Ah, només em faltava això. Doncs no se't nota gens que és trans i que has causat una pandèmia mundial, eh? Ja, Mercedes, però és que això no ens ho pots fer, carinyo. Ja. Molt bé. Adéu. Què passa, amor? Pues nada, mi jefa, que dice que no se puede permitir más gastos este mes y que nos echa. Ni orto, ni erte, ni re. A la puta calle. Joder, em sap greu. Vosaltres què feu? Pues... què, t'apuntes? Ho paso. Más a Disney, ¿no? Pero si es la película con mi personaje favorito de todos los tiempos. La Ariel. La Ariel, la Úrsula, teatrera, manipuladora, drag, ¿eh? Es mi alma gemela. Escolta, estava pensant... per què no fas uns vídeos per promocionar l'online del sex shop? A TikTok, rotllo, presentant productes. Amb aquest so que tens segur que genereu alguns ingressos. Joder, sí que fas màrqueting digital, eh? No funcionaria. La meva jefa és molt boomer. Segurament diria que no. Per provar. Potencial online del sex shop. Hola a totes, avui us presento 5 consells sobre el sexe anal per analfabets. Que el teu novio es pensa que el clítoris es toca igual que el timbre del telefonillo que hay debajo de tu casa. No confundir con el timbre d'una bici, és una lavativa. Mira, carinyo, i si no et convenç, li regales al teu pare i li dius que és... una pipa. Hola, boniques. Avui us vull ensenyar això. I no, no és un sonajero, són unes boles xines. Que per què serveixen? Doncs serveixen per exercitar el nostre sòl pèlvic. I res, con este consejito nos vemos en otro ratito. Adéu, boniques. El Teo. Un noi que em tira la canya des que vaig començar a fer 2.000 visualitzacions per vídeo, ara vol la seva ració de Mickey. Però clar, el Fernando Sugar Daddy Simón diu que hem de seguir amb els nostres sacrificis. Amor! Sepárate! Distancia de seguridad, vale. Joder, cómo está el patio. Hola, amor, ¿qué tal? ¿Qué fas? Ei, Miqui, doncs fent una mica d'esport a l'aire lliure, ara que per fi ens deixes sortir. Eres una valiente, eh? Clar, i em truques per fer exercici amb tu, no? Jo iria, de no ser porque hay un virus mortal corriendo por Barcelona. Bueno, en realitat et volia demanar un favor. Per tu el que vulguis, amor. Saps això dels gimnasos? Que estan tots tancats hasta nuevo aviso. Sí, un drama para los de tu especie. Sí, doncs, aquest desastre m'està passant factura també a nivell econòmic. Héctor, amor, si em truques per demanar-me pasta, t'he de dir que vaig peladíssima. Però si et deus estar forrant amb tots aquests milers de seguidors de TikTok. Què va, però si esto es mucho lirili y poco lerele. A més, l'Alexa encara em deu 2 mesos de lloguer. O sigui que aquest mes no em puc permetre més gastos. Héctor, estàs bé, eh? Sí. Ah. Sí, sí. Ok, no pateixis, ja se m'acudirà alguna cosa. Tu què tal? Bé. Tot i que vaig més calenta que una patada a l'orella, però bueno, per la resta... Ai... És que no follo des d'abans del confinament. Com? O sigui, això és dolentíssim. Ja. Yeah. Héctor, no m'atreveixo ni a baixar les escombraries, estàs tu, que creuaré tota la ciutat per follar amb algú. No estic tan desesperada. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? La Switch.
Estoy fatal. Alexa, una cosa, on són els iogurts bons? Hi ha uns de maduixa a dalt. Ja, aquests són els que porta la Mia del súper una setmana abans de caducar. Jo dic els meus, els bons. O sigui que us els foteu. Clar, perquè vosaltres dues us la pela tot, no? El meu pis, la meva pasta, la meva salut, tot, no? A veure, Miki, què et passa? Que què em passa? Que tia, no sé si ho saps, però hi ha una puta pandèmia mundial, eh? Fa dos mesos que em deus el lloguer i la meva vida és una merda i per un puto dia que porto iogurts bons no me'ls puc fotre tranquil·la. Pues con razón llorava el niño. Miki, que són uns iogurts. Se t'està anant una mica la pinça. A mi se m'està anant la pinça. No sóc jo qui porto una tia de fora dia sí dia també, que treballa en un supermercat, que estic viva de miracle. T'estàs passant, eh? Què ha passat amb el Miki que no té por res? Si el meu iaio té més collons que tu. Sí, la meva cosina, la seva iguana, també té més paciència que tu, guapa. On vas? Doncs mira, a per als teus iogurts, dels bons. Tot i que tu el que necessites no són iogurts, eh? Tu el que necessites és sortir, que et doni l'aire, socialitzar, i ja et vaig dir que la pasta te la tornaria. Mira, si no baixo, és perquè està fregat, eh? I a mi, a diferència de tu, no me la bufa tot, guapa! Coño... Miki, estàs bé? Ets el Miki, no? Ai, Roser. Jo? Però una cosa, tu no treballaves en una agència de publicitat? Què va, ens van xapar, ens van fer fora tots. Ah. I ara estic vivint, pues, amb els meus pares, eh? I aquí treballant unes horetes al bar del meu tiet, eh? Oh, super! Que bien, no? I no et fa por contagiar-te, o...? Contagiar-me? Mm. Crec que és el menor dels meus problemes ara mateix, carinyo. Ah. Miki, que es veu que no és tan fàcil contagiar-se. Jo porto treballant aquí 3 setmanes i estic com una rosa. Tu? Ets el Miki, no? Sóc el Teo. Bueno, bueno, guapos, quan sapigueu el que voleu, vale. M'aviseu. Adéu, amor. Tenia moltes ganes de conèixer-te en persona. Gràcies per acceptar. Perdona si t'he estolquejat molt aquestes últimes setmanes, però és que... moro de ganes de... Teo,
corazón, la mascarilla, eh? Distància, man, mascarilla. Carra, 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 ten follant tan fort que retumba la casa. Raca, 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 raca. No dissimulis, no dissimulis. Apa, nena. Porque va darrere d'angulí. Dona matraca, te matraca. Raca, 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 raca. Ni mu, ¿eh? Que ya tengo suficiente con haber pillado el COVID. Uf. No puedo. Va, no seas perra, te podría haber pasado a ti también. Sí, però no m'ha passat. Perquè és que jo no em vaig liant amb el primer que passa. Bueno, jo que sabia que existien los falsos negativos, eh? Sort de la mía, eh? Le he donat les gràcies. He besat los pies. Ah, i la compra l'he pagat jo, eh? Gràcies. Per passar-me el Covid i no poder tornar a currar. Entre les cames tinc un tresor. Si t'ha agradat aquest capítol, atención, que vienen curvas. Estàs mudant en ple confinament? Que has vingut a viure aquí perquè estàs farta dels pares? Clar, què et penses? No seria molt guai convidar gent trans al canal? Jo no vull ser el teu pla B cada vegada que et canses de la gala. Piensa seguir siendo trans? No sé, estic a gust amb el meu cos, ara. Andrea, què haces? Si vols hi vaig jo, que ets col·lectiu de risc. A mi no me dice nadie qué hacer. ¿Te queda claro? El meu límit són 40 anys. No necessitaves pasta? Que podria ser mon pare. A casa no puc ser comprant-me un sol. És com si m'haguessin tornat a tancar dins l'armari. Ets fan de My Goig? Doncs mira, gaudeix de tots els episodis de la sèrie al web i al nostre canal de YouTube, carinyo. Segueix-nos a Instagram per saber com continuen les trames i trobaràs un munt de recomanacions i continguts inèdits al programa.